de l'Europarlament. Però aquest d'aquí era el segon que tenia a la llista i veig que encara va millor que ell. No ho sé, tots dos quan els hi faig un 5.000 em retornen, que estan connectats, però si un està fora del sistema i no hi ha, només que sortim local, i per això no em sentiu. Però fantàstic, escolta, pues res, home, ara dic amb l'Hotel Serra Lima que faci una targeta de presentació i que ho posi al grup. Molt bé. Fantàstic, home, no sabia que anàveu cap aquí dalt, a Estrasburg. Vale, espero que hagi tingut un bon viatge. França / EA3 Hotel Zulu Yankee. No sé si ets l'únic o què de radioaficionat que esteu per aquí dalt. TV3 Tango Charlie des de la República de Catalunya. Endavant. Que mal foi. Ja l'hem tallat. Home, avui això ho sembla una miqueta a la República, t'ho puc assegurar. Aquí la gent s'ha fet de complexos i, bueno, sí, hi ha groc, hi ha llaços, però hi ha un mar de banderes que flipes. I uns policies a la gendarmeria, molt simpàtics, que estan aquí prenent el sol, però em sembla que estan una miqueta flipant, de tot plegat. Però bé, un espectacle, no veus? Sí, tenim un munt de furgonetes, al canal també hi ha una lanxa motora. Jo m'he quedat a dalt del pont, que ben no és on ens hem de posar, ens han dit, però aquí he pensat que com que era el punt més elevat tindria millor cobertura. I tinc l'escenari a escassos 50 metres, però no el tinc de cara. Però bueno, només sentint ja d'allò. Bueno, no sé, saps si hi ha alguna novetat o alguna cosa, perquè ara per una estona a l'autocar veiem que el Puigdemont diu que està per aquí a la vora. A veure si podem fer un QSO local amb el molt honorable president. El canvi perdut, Xavi, Tango Charlie, de Foxtrot, 3 Hotels Zulu Yankee. Molt bé, Jordi, perfecte. Sensacional. L'àudio és boníssim, claríssim, net, polit i planxat. Sé que per les notícies que corren que el molt honorable president és a la frontera amb França, però no s'atreveix a entrar perquè es veu que ja han enviat més piolins per detenir-lo que no pas els que han enviat per apagar el foc de la Ribera d'Ebre. Per tant, però tot això és normal, que en un país com Espanya és normal. I sembla ser que doncs, el Gonzalo Boyeli ha dit que no entri a França, en territori francès, perquè podria ser detingut. Ell i el Comín, els dos. El tens a prop, però el tens en territori, suposo que belga encara, o alemany. França / EA3 Hotel Zulu Yankee EB3 Tango Charlie, via 4714 de la República de Catalunya. Toma ja. Bé, escolta, Xavi, ahir vaig estar des de Mulhouse. Ja no hi havia RMD Plus, però teníem Weinmeister i va haver un moment que entrava bastant bé. Bueno, ja saps que els TG2 de Weinmeister són complicats, perquè constantment et salta el del grup i has d'anar espavilant per tornar a reenganxar-lo. Però amb l'hotel Tio Mike i amb el Francis Eva i algú més que s'ha apuntat està fent una mica també de cohesió. Bueno, doncs escolta, si el Puigdemont no pot venir aquí, que no pateixi, si està aquí a la vora, amb la gent que som, en un moment ens arribarem a veure l'antell. L'únic que s'ha de fer és creuar el riu, es fleta aquí fer un punt humà o alguna cosa i el anem a veure amb ell. I la barra de contents tots plegats. Fantàstic. Bueno, doncs ja està tu. Aquí els locals estan flipant tots una miqueta, Intenten rebassar entre tota la multitud, la massa humana, amb bicicletes i pobres estan una miqueta flipant i així que m'hi passo per aquí, avui com és que hi ha aquests follons. Ai senyor, serà divertit això avui. Vinga, quedo a l'escolta, aviam si algú més vol anar sortint i anem fent, no sé si us faré una cosa L, però alguna cosa altra farem. El canvi perdut, Xavi, que és B3 Tango Charlie, Foxtrot EA3 del Zulu Yankee. Molt rebé, Jordi, doncs que tingueu bon dia per aquí.
i ara tinc que sortir amb el cotxe i ja no porto DMR, però bueno, farem el que podem. A la tarda tornaré a ser per aquí. Doncs vinga, cuida't, que vagi bé l'estança i vigila amb els piolins. Saludos. França /E3, Hotel Zulu Yankee, V3 Tango Charlie, des de la República de Catalunya.